senyor Duran es presenta com una solució per Catalunya i també per la governabilitat a Espanya, però hi ha més partits que també es presenten com una solució per Catalunya, tant el Partit Popular com el PSOE es presenta també com a solucions per Catalunya. La pregunta és, vostè creu que té credibilitat aquesta presentació del PSOE i del PP com a solució per a Catalunya, i en aquest sentit, quin és el paper que hauria de Democràtica poder desenvolupar en aquesta perspectiva? Moltes gràcies a l'Agència EFE per la invitació. Aviam, la meva opinió respecte a la pregunta. Jo crec que les forces polítiques espanyoles, en l'àmbit estatal, són necessàries per a la solució, però no són la solució. Sinó que formen part del problema. No podem ignorar que si estem on estem, més enllà dels errors que s'han comès a Catalunya i més enllà que algú des de Catalunya també formi part del problema, el Partit Popular hi té molt a veure amb l'actual situació. Amb decisions, amb gesticulació, amb una expressió moltes vegades humiliant envers Catalunya. No hem d'ignorar gens ni mica que el procés de desafecció de Catalunya respecte a l'Estat i l'increment de l'independentisme a Catalunya és directament proporcional a moltes de les actituds que ha anat tinguent el Partit Popular. Primer, quan era partit de l'oposició. Recordin l'actitud del PP respecte a l'Estatut català, que tenia dret legítim, atenció, a fer-ne un recurs davant del Constitucional, però que més enllà del dret a fer-ne un recurs al Constitucional, recordin que el PP va utilitzar políticament l'Estatut per anar en contra del Partit Socialista Obrer Espanyol. Recordin que van cercar signatures i tots hem vist, o podem veure, només cal acudir a imatges que estan gravades de televisions, etc. Allò de écheme una firmita aquí contra los catalanes per part del Partit Popular. Tots sabem, o podem recordar, o podem buscar falques publicitàries, atenció, falques publicitàries a Andalusia, en campanya d'Andalusia, amb la voluntat de guanyar el PSOE a Andalusia a les eleccions autonòmiques, dient que a partir d'ara, gràcies a l'Estatut pactat pel Chávez i Zapatero amb els catalans, els diners d'Andalusia anirien a parar a Catalunya, que els ciutadans d'Andalusia, si volien anar a Catalunya, no hi podrien anar perquè se'ls exigiria parlar en català. És a dir, aquí hi ha una part importantíssima al PP del problema. No només, insisteixo, no és la solució, sinó que és una part importantíssima del problema. El PP va obstaculitzar la renovació de mandats del Tribunal Constitucional. A partir d'aquí el PP va provocar més el desprestigi d'aquell Tribunal Constitucional. Per tant, forma part del problema. El necessitarem per la solució, però no és la solució. I amb grau diferent, si no, no seria just, també el Partit Socialista. El Partit Socialista va prometre a Catalunya solemnement el candidat abans i després president del govern, senyor Zapatero, Rodríguez Zapatero, que aprovaria l'Estatut que aprovés el Parlament català. I recordin el senyor Guerra, allò de nos hemos cepillado l'Estatut, que van passar el ribó en aquest sentit a l'Estatut de Catalunya. I a més, després, un cop la sentència ja emesa per part del Tribunal Constitucional, el Partit Socialista tampoc no va desplegar allò que la sentència preveu de desplegament de l'Estatut, inclús de recuperació d'alguna competència que es pretenia directament a l'Estatut i que el Tribunal Constitucional és molt clar que calia i es podia fer a través de lleis orgàniques. Per tant, també, atenció, no seria just. I per tant, com que sóc aquella persona que sempre persegueix el matís, no es pot posar al mateix sac el PP que el PSOE. Però tots dos formen part del problema, amb mesures diferents. Ho reitero, ho subratllo una i mil vegades. I vostè no m'ha preguntat per Ciutadans, però és una altra força política que pel que sembla pot tenir alguna possibilitat d'intervenir directa, indirectament, de condicionar el govern. Ciutadans no té cap proposta per a Catalunya. Ciutadans desitja que no hi hagi cap mena de reforma constitucional per donar resposta a les demandes legítimes d'una part molt important de la societat de Catalunya. Ciutadans va en contra del concert basc. Va en contra del concert basc perquè sobretot el que no vol, com no el vol tampoc el PP i no el vol el Partit Socialista, el concert per Catalunya. Per mi el concert forma part de la solució. El tenir nosaltres els diners i administrar nosaltres els diners. Ara hem tingut problemes amb les farmàcies. Si tinguéssim un concert com els bascos, no tindríem problemes amb les farmàcies. Tenim problemes i els hem tingut de retallades en serveis socials,
en polítiques educatives, en polítiques sanitàries. Si tinguéssim el concert com tenen els bascos, no tindríem aquests problemes. Per tant, jo amb tot el respecte, a tots els necessitarem per trobar i per finalment arribar a un acord sobre la solució, però ells no només no formen part de la solució, sinó que formen part del problema amb graduació diferent quan parlo sobretot del Partit Socialista i del Partit Popular. Vostè diu que PP i PSOE són part del problema, també Ciutadans, que no tenen propostes per donar solució a l'encaix de Catalunya. Llavors, fins a quin punt creu vostè que la seva proposta addicional a la Constitució catalana té recorregut al Congrés? Jo ja ho he dit moltes vegades i ho tornaré a explicar. És a dir, en aquests moments, amb molt de gust, tornar-ho a explicar, en aquests moments a l'Estat, a nivell d'Espanya, estem en una situació de coordenades diferents però molt similar a la dels anys finals dels 70. Al final dels 70 Espanya va tenir que afrontar el repte de passar de la dictadura a la democràcia. I des de posicions molt diferents, molt confrontades, res a veure, malgrat que hi hagi molta confrontació ara, res a veure amb l'actual situació. Estem parlant ara de que si no es parla o no fa temps no hi ha diàleg entre el president del govern de Madrid, el president del govern d'Espanya, per tant Madrid, en aquest sentit, simplificant, en perdó els madrilenys, i el president del govern de Catalunya, que no hi ha diàleg del PP amb altres forces polítiques. Bé, estic parlant d'una època on hi havia Fraga Iribarne, ministre del govern franquista, on hi havia Felipe González acusat i, en tot cas, amb una pena a sobre del Tribunal d'Ordre Públic franquista, on hi havia Carrillo recent entrat amb una perruca perquè encara és il·legal el seu partit, com ho era el meu, i tots plegats van ser capaços d'arribar a un acord. Ara no es tracta de passar de la dictadura a la democràcia. Es tracta de passar d'una democràcia i d'un sistema democràtic que presenta els darrers anys símptomes clars d'esgotament i que presenta clares erosions d'aquell pacte que va donar peu a la democràcia prèvia transició. Ara es tracta de passar d'aquesta democràcia tan erosionada a una democràcia de més qualitat. I en aquest trànsit, en aquest pacte, i és necessari el catalanisme polític, aquell que no vulgui trencar amb Espanya, aquell que vulgui negociar un concert, per exemple. El concert sempre és negociable. El que no és negociable mai serà la ruptura d'Espanya. Mai. Mai serà negociable la ruptura d'Espanya, ni pel PP, ni pel PSOE, ni per Ciutadans, ni per Podemos, ni per cap partit d'àmbit estatal. Aquí hi ha qualsevol indret d'Europa, ho he dit sempre, llevat de l'únic país que no existeix Constitució, que és Gran Bretanya. Per tant, clar que sí que un concert pot ser motiu d'una negociació, d'un diàleg. Cadascú tindrà la posició de partida que tingui, però pot ser motiu d'un diàleg. Ningú seurà a la taula, en canvi, per negociar el que és la independència. Per tant, l'esperit per parlar de concert i l'esperit perquè hi hagi una disposició addicional que reconegui la realitat nacional de Catalunya, l'esperit perquè hi hagi, a partir d'aquest reconeixement, una sobirania en matèria de llengua, cultura i la projecció de la llengua en l'àmbit de l'ensenyament, és aquell que jo reivindico, el de la concòrdia. Un polític ha d'intentar fer tot el que sigui possible per la concòrdia. El que no ha de fer mai un polític és provocar i alimentar la confrontació. I fa massa temps que d'una banda i d'altra uns estan dedicant-se gens ni mica a buscar la concòrdia i en canvi molt i massa a cercar i a provocar la confrontació. Aquest és el problema. Perdoni. Sí, tant. Vostè es veu ara com el Miquel Roca del segle XXI? No. És capaç de parlar des de Podemos, que és l'únic que posa per posar el dret a decidir sobre la taula, i fins al PP, que no està disposat a res, i ara tímidament torna a parlar de modificar la Constitució. És molt millor Miquel Roca que jo, però sí que el paper que va fer Miquel Roca, que és diferent de comparar-me amb Miquel Roca, el puc tornar a fer jo. Clar que sí. Perquè ho he dit també, crec que al llarg d'aquests dies, i em permetran que abusi de la seva amabilitat, recordin, vostès són molt joves tots, però saben què va passar. El 15 de juny del 77, primeres eleccions democràtiques, la força política més votada a Catalunya va ser el PSC, la segona el PSUC, la tercera Unió del Centre Democràtic, la quarta Convergència, coaligada amb 3 partits més, i la cinquena Unió. I no sent la primera força, ni la segona, ni la tercera, sinó relegada a la quarta, i la gent del regrupament socialista se'n va anar d'aquella coalició de la que formava part Convergència, per tant, no sent, reitero, ni la primera, ni la segona, ni la tercera força política,
tenint només per darrere Esquerra Republicana de Catalunya, l'espai que representava Convergència i Unió i a través de Miquel Roca, que va ser la cara visible, va ser molt necessari. Qualsevol pacte de transició havia de comptar amb el catalanisme polític, havia de comptar amb Catalunya, no amb aquells que defensaven, i alguns i minoritàriament, la independència, però sí amb aquells que, des de la irrenunciable catalanitat, sí defensaven un pacte. Doncs bé, des de la irrenunciable catalanitat, ara també, per afrontar això que ara el Rivera en diu segona transició, ho va batejar abans l'Aznar, però abans, servidor de vostès, va ser el primer polític a Espanya que va parlar de segona transició. No ho he fet més perquè vaig veure que em parlava de l'Aznar i vaig dir, val més que no em parli jo, però en tot cas vaig ser el primer polític a Espanya que va parlar de la necessitat d'una segona transició. Li diguin com li vulguin dir, això que dic jo, transitar d'una democràcia erosionada a una democràcia de qualitat. En aquest trànsit, en aquest pacte, hi torna a ser necessari el catalanisme polític. Per tant, aquells que hi van només i en nom de la independència a negociar una independència que és innegociable pels espanyols, pels partits polítics espanyols, no hi caben en aquest pacte, no té sentit, no tenen cap lloc, no hi ha cap utilitat. La utilitat està en aquells que des del catalanisme representem i podem representar aquesta aportació, i d'altres forces polítiques a les quals abans m'he referit, totes elles molt respectables, igual que els independentistes, no representen el catalanisme polític. El PP no representa el catalanisme polític. El PSC té referents catalanistes. És veritat, però és veritat que vota el que vota el Partit Socialista Obrer Espanyol. I Ciutadans no només no té referents catalanistes. L'origen, la raó d'ésser de Ciutadans és anar contra la normalització de la llengua a l'escola. És per anar contra l'escola catalana. Aquest és l'origen. Per tant, sí, amb tota la distància, perquè és molt millor que jo, en Miquel Roca, però sí, crec que puc fer i seré útil per fer aquell paper actualitzat en l'actual moment d'aquesta segona transició o d'aquesta transició, com jo ara li dic, per no tornar a termes que havia utilitzat i que altres veig que copien, que és passar d'una democràcia erosionada, d'un pacte erosionat, d'un pacte que cal actualitzar, a redefinir tant jurídica com políticament l'Estat i, per tant, una democràcia de més qualitat que tingui també en compte les demandes del poble català. Veiem les conseqüències que pugui tenir una possible reforma constitucional amb un catalanisme feble en el Congrés? Ja saben que jo, davant de la reforma constitucional, tinc una opinió molt clara. Crec que ningú s'ha de negar a parlar de possible reforma constitucional. Perquè en aquesta ponència que jo crec que s'ha de constituir immediatament al Congrés de Diputats, en el si de la Comissió Constitucional, per abordar allò que dèiem segona transició, o el que jo dic redefinició, redefinició jurídica política de l'Estat, en aquesta ponència s'ha de parlar de moltes coses. No és el tema català, no és la qüestió catalana, no és el problema espanyol que comporta les demandes de Catalunya l'únic problema d'erosió política o de necessitat de transitar d'aquesta democràcia erosionada a una altra democràcia de més qualitat. N'hi ha d'altres. I hem de repassar-los, veure quins requereixen modificació constitucional i quins no. Per exemple, jo sóc dels que crec que el Senat l'hem de tancar. L'hem de tancar a no ser que li donem realment al Senat una autèntica representativitat territorial. Després discutirem com exactament el model d'Alemanya, un altre model, amb vot ponderat, discutirem com, però tal com està avui s'ha de tancar. Per això es necessita reformar la Constitució? Sí. Per tancar-lo, sí. Per orientar-lo d'una altra manera, depèn. Llei electoral, tema bàsic. No podem continuar amb el sistema de llistes tancades. La meva proposta és aplicar a Espanya el model alemany. És necessari modificar la Constitució? No. N'hi ha prou a modificar una llei orgànica. De la crisi econòmica i les conseqüències socials arribem a la conclusió i de les noves realitats dels temps que no hi eren als anys 70, per exemple en l'àmbit de la dependència, arribem a la conclusió que la dependència, en tenint en compte cada cop hi ha gent més gran que viu depenent, l'hem d'incorporar com un dret constitucional? Parlem-ne. Si haguéssim d'incorporar-lo, requeriria reforma de la Constitució. Per resoldre el tema català, d'acord amb la meva proposta, no cal reformar la Constitució. És molt més senzill. Només cal afegir una disposició addicional, que és molt més senzill, tant en quant a tràmit polític com en quant també a acceptació política. Molt més fàcil. Sí, dues preguntes. Vostès del Congrés dels Diputats entenc que els ha traslladat aquesta proposta. Perdoni? A la gent del PP i el PSOE, que estan al Congrés dels Diputats i els hi ha plantejat. No sé si ha obtingut algun tipus de resposta, perquè diu que es veu capaç de poder negociar i que s'accepti aquesta disposició addicional. I
quan diu que no s'ha de reformar la Constitució, Jo no he dit que no s'hagi de reformar la Constitució, perdoni. no cal dir que no s'ha de reformar la Constitució per afegir una disposició addicional. No, clar, això no, perdoni. Doncs en quin procediment s'ha de fer? Perquè recordo que Ramon Espadaler, pel 27S, sí que deia que s'havia de reformar la Constitució per afegir una disposició. Bien. L'Espadaler, si ho va dir un dia es va equivocar, però no em crec que hagi dit això. L'Espadaler sap què diu com vostè i jo, i per tant, com vostè i jo sabem que per afegir un addicional no es requereix reformar la Constitució, és afegir un article a la Constitució, no requereix referèndum, no és el procediment de reforma de la Constitució afegir un addicional. Per tant, no sé què va dir l'Espadaler, m'estranya perquè tenim molt clar a casa nostra que un addicional no comporta la reforma de la Constitució. És addicionar, no reformar. Reformar s'entén doncs, que a l'article 1 hi posem no sé què en lloc de no sé què. No, addicionar i una disposició addicional està previst com a mecanisme que no exigeix reforma. Exigeix, òbviament, ampliar el text de la Constitució, perquè incorporem alguna que no hi és, però no exigeix el procés clàssic de reforma de Constitució. Per tant, no exigeix reforma de Constitució. És molt més senzill aquest tràmit. Vostè em diu si jo ho he plantejat. No, a la legislatura passada no hem fet un plantejament públic d'aquesta qüestió, ni Unió ni Convergència i Unió com a tal. No? Tampoc Convergència i Unió no ha fet un plantejament públic a Madrid d'independència a la legislatura passada. La legislatura passada ha estat una legislatura completament bloquejada per la incapacitat de diàleg i per tant no ho he fet. Ara sí que n'he parlat als partits. Però més enllà de la resposta als partits, vostè creu que algun partit en campanya electoral em dirà escolti'm, el Duran té raó i acceptaran la seva proposta? Oi que no? Oi que no em faran aquest favor? Doncs bé, per què jo en canvi tinc la convicció de que hauran de seure i hauran d'acceptar una solució política per Catalunya i que no acceptaran la independència i que si és més possible, sempre he dit que és difícil, però és possible la nostra. En canvi, la independència no és que sigui difícil, que ho és que és impossible. Per què jo dic que tot i sent difícil és possible la nostra proposta? No només perquè no requereix la reforma de la Constitució, no només perquè fins i tot a la reforma de la Constitució veig que inclús en campanya electoral algú no tanca les portes, no només el Partit Socialista, algú altre no ha tancat les portes, sinó és que jo he dit i repeteixo que a la situació política en la que es troba l'Estat, i ho dic jo, ho diuen els europeus, ho diu el Financial Times, ho diu Premsa Econòmica, vagi a la City, parli amb els inversors, li diran el mateix. Si Espanya i Catalunya no resolem aquest problema, hi haurà una inestabilitat econòmica i aquesta inestabilitat econòmica pot portar a una situació molt i molt dolenta a Espanya, a Catalunya i a la Unió Europea, perquè desgraciadament tant el govern espanyol com el govern català té unes emissions de deute molt importants i tant Catalunya com Espanya està molt endeutada pública però també privadament i això depèn de la resposta de la continuïtat, de la viabilitat i de la sostenibilitat de l'actual situació econòmica depèn dels mercats. Si els mercats el que aprecien és inestabilitat, incapacitat per resoldre un problema polític bàsic com són les demandes de Catalunya, és obvi que ja no serà només un problema català i espanyol, també serà un problema europeu. Però tinc fonamentades esperances de que no toca altre remei que incloure en l'agenda d'aquesta segona transició, com diu en Rivera, del que havia dit jo abans, o d'aquesta redefinició jurídico-política de l'Estat i d'aquest passar d'una democràcia erosionada a una democràcia de qualitat, no hi ha altre remei que parlar d'aquesta qüestió i arribar a una solució. Només, si no requereix la reforma de la Constitució, quines majories necessita per incloure aquesta disposició addicional a la Constitució? Doncs els 2/3, si no recordo malament. Perdoni? Pues si vostè vol és una reforma de la Constitució, no discutirem pas ni perdrem més hores al dematí. Un addicional no és una reforma de la Constitució, no està previst com una reforma de la Constitució. La reforma de la Constitució depèn de quines parts s'ha de sotmetre a referèndum, aquesta no s'ha de sotmetre a referèndum, però és igual. Vostè vol que es digui reforma de la Constitució? Doncs reforma de la Constitució. Duran proposa una reforma de la Constitució que consisteix en afegir una disposició addicional que digui pam, blam, blam, blam. Completament d'acord. Si no discutirem, i també estaré d'acord amb el Ramon Espadaler, doncs vinga. Vostè ha dit alguna vegada que sembla una mica de la proposta de reforma de la Constitució perquè Catalunya podria sortir malparada d'aquest procés. Quines són les desconfiances, llavors, en aquest sentit? Li agraeixo moltíssim la pregunta perquè m'ajuda a clarificar l'anterior, clar. Exacte. Quan es proposa una reforma de la Constitució, jo sempre he dit, atenció, que els catalans en podem sortir malparats,
perquè la reforma sí que comporta tocar o el 151 o el 157 o el 149 o el 150.3, això sí que pot anar amb una reforma i per tant podem deixar-hi la pell en aquesta reforma. Sabem com s'obre però mai com es tanca. Per tant, a mi buscar per la via de la reforma constitucional i d'una reforma tendència federalitzant la resposta per a Catalunya no m'agrada, em preocupa. És molt més senzill l'altre, és un tràmit molt més fàcil l'altre, que no és a obrir la reforma de la Constitució, sinó simplement a afegir una disposició addicional. Vostè fa referència durant des de la campanya Ciutadans. No sé si després dels resultats del 27 de setembre vostè creu que el missatge d'Unió no es va entendre en el sentit que potser part del votant de Convergència i Unió no independentista, en lloc de vehicular-se a través d'aquest catalanisme moderat que defensen vostès, va anar a Ciutadans. I per tant ho veu com una força que pot prendre els seus votants. Bé, jo crec que hi havia anat abans, no? Ja Ciutadans, vaja, l'Ajuntament de Barcelona van tindre un resultat excepcional. Recordo, per exemple, la ciutat de Tarragona, on Ciutadans està molt per davant de Convergència i Unió, que té només 3 regidors. Recordo l'àrea metropolitana, on Convergència i Unió a les municipals va pràcticament desaparèixer molts ingressos, i més no baixar, i en canvi Ciutadans pujar, no? Nosaltres ens va faltar temps. Vots ja en tenim, 103.000. En altres Ciutadans, ja que parla de Ciutadans, va començar a tenir representació parlamentària amb una votació equivalent a la que va tenir Unió només amb 3 mesos de temps. Només amb 3 mesos de temps i entremig el mes d'agost. Per tant, vots vam tenir-ne. El que passa és que va haver una participació molt alta i ens va deixar fora. Ara, jo crec que interpreto que el que vostè m'està dient és... Però bueno, alguns van deure anar a votar a Ciutadans els que reclamàveu de Convergència i Unió que votessin a Unió, no? Sí, és possible. I hem d'intentar que entenguin aquest votant de tota la vida de Convergència i Unió que sense perdre la catalanitat pot votar una altra opció que no sigui Ciutadans, perquè votar Ciutadans vol dir que està renunciant a allò que sempre ha tingut com un principi, que és la catalanitat al votant clàssic de Convergència i Unió. I aquesta resposta, i aquesta aposta, i aquest vot útil passa per Unió. Clar que sí. El que passa és que el 27 de setembre hi va haver una gran bipolarització, com vostès saben bé. El 27 de setembre van ser de facto eleccions plebiscitàries. No jurídicament, no ho eren, no ho podien ser-ho, però de facto, de fet, ho van ser-ho. I el PP prou que hi va ajudar. I algunes intervencions en plena campanya, ja sigui del governador del Banc d'Espanya, ja sigui de l'Associació de la Banca d'Espanya, també hi varen ajudar. I aquesta bipolarització, lògicament, aquells que creiem amb els matisos i no amb el blanc radical i amb el negre radical, en vam sortir perjudicats. Però tot això, a més, ja ha passat un temps i avui ja no hi ha Junts pel Sí, ja no hi ha, per tant, tan marcada la bipolarització. I, a més, portem 2 mesos i escaig i no hi ha govern. I nosaltres vàrem advertir que el resultat del 27 de setembre comportaria, en tot cas, inestabilitat i ingovernabilitat. I els vull dir una cosa molt important a la ciutadania de Catalunya. La ingovernabilitat és l'avançada de la decadència. No anem bé. Hi ha gent que diu, escolta'm, aquests fan por a Madrid, no sé qui fa por a Madrid. El que sí sé és que a Catalunya hi ha molta gent a la que fa por la CUP. I el que sí sé és que fora de Catalunya, gent que ha de confiar en Catalunya, en termes econòmics o en termes polítics, i que dona credibilitat o no a Catalunya, li fa molta por la CUP, a la qual hi tinc un gran respecte, perquè està comportant-se amb coherència, però n'hem de ser conscients. I de la ingovernabilitat a la decadència hi ha un pas. I jo no vull que Catalunya entri en decadència. I per això demano aquest vot útil d'aquesta gent catalanista a la que de cap de les maneres ha de renunciar al seu catalanisme, ni ha de renunciar als seus sentiments, sentiments que estan en aquest sentit molt discrepants i molt confrontats amb el tracte que Espanya els ha donat, als partits espanyols, al govern de Madrid. No els demano que renuncien a això. El que els demano simplement és que sense renunciar a la catalanitat, sense renunciar a aquests sentiments, siguin conscients, i ho estan sent cada vegada més gent, de quina és la situació d'aquest país. Li hem de donar una sortida, no hem de fer un salt al buit. Un salt al buit no ens porta enlloc. Hem de donar una sortida per no arribar a la decadència i per no trigar temps a recuperar-nos de la mateixa. Perdona, seguint el fil del 27 de setembre, avui el jutge Santiago Vidal ha proposat que la CUP assumeixi la Conselleria de Benestar Social i Família. No sé si què n'opina. No opino sobre les propostes del senyor Vidal o la CUP. La CUP entrés a un futur govern. No crec que hi entrin, sincerament, però òbviament és igual que no hi entrin. Vull dir, si sense entrar ja han aconseguit la declaració del 19 de novembre en la que s'assalten el principi de legalitat i en la que projecten una inseguretat,
doncs ja en tenen prou, no cal que hi entrin. I si ara condicionen des de fora no sé quin programa social i poden condicionar des de fora que hi hagi un nou concert a les escoles i que per tant els pares puguin triar escola com Unió Defensa i com havia defensat sempre tota la vida Convergència i Unió i no la CUP, doncs ja en tenen prou. Ells estan condicionant l'agenda política. No tenim govern perquè l'està condicionant la CUP. Ja ho he dit moltes vegades. No és que no hi hagi govern perquè el president Mas o Convergència no vulguin pactar la CUP. No hi ha govern, hi ha inestabilitat, hi ha ingovernabilitat perquè és la CUP que no vol pactar amb Mas i Convergència, no que Mas i Convergència no volen pactar amb la CUP. Per tant, dintre o fora, la CUP ja condiciona i condicionaria més, ja ha condicionat. Ja he dit moltes vegades que la ruptura del principi de legalitat a la Unió Europea, a la democràcia occidental, al món occidental, ha caigut com un xàfec. Ho detesten a un país que no sigui capaç de començar. Diu, anem a començar un país nou. I el primer que fem és dir aquí no es complirà altra llei que no sigui la del Parlament català. D'altra banda, saben que crea un buit legal i per tant una inseguretat tremenda. Per tant, ja han influenciat molt la CUP i influenciaran, malauradament. Pel que fa a la disposició addicional, serà més fàcil negociar-la amb el futur govern espanyol si guanya el PSOE que amb el PP? Ho dic perquè abans quan ha repartit les culpes de la situació actual, diguem que els ha culpat a les dues formacions però ho ha posat en graus diferents. Sí, no em trauran en tota la campanya cap paraula de preferència d'una opció per l'altra. Jo els asseguro que votaré Unió i no votaré ni el PSOE, ni el PSC, ni a Ciutadans, etc. Però torno a insistir perquè no m'explico prou bé. És que no depèn de qui és el govern. La transició, clar que era important la UCD perquè venia del franquisme, per entendre'ns, i va ser un factor que va ajudar-la. Però el que hem de fer ara no és tant en funció de qui hi haurà al govern, és que és en funció de tots. Hi hauran d'intervenir tots. Per això he començat dient, escolti'm, a la pregunta del director de l'agència EFE, no són la solució. Tots hauran de formar part de la solució, però no només no ho són, sinó que ells formen part del problema. Però els necessitem per la solució, a tots, independentment de quin sigui el govern. Òbviament, a partir de l'anàlisi de les propostes polítiques, vostès poden judicar que hi ha qui es mostra més partidari d'obrir la Constitució, però ja he dit que tampoc no m'agrada resoldre el problema català a través de l'apertura de la Constitució, perquè ho podem acabar pitjor del que estem. Tampoc no m'acaba d'agradar parlar de federalisme, parlem-ne, però atenció, vull dir, si federalisme és igualar, nivellar el cafè per tots, però amb el nom de federalisme, atenció, que a Catalunya pot no interessar-li. Per tant, parlar-ne, i tant. I entre el que fa referència a quina sigui la proposta d'un i altre, doncs ho haurem de fer entre tots. Vostè proposaria un pacte d'estat en aquest sentit, que tots a una per solucionar el conflicte català? Bueno, és que, reitero, clar, un addicional de la Constitució, és a dir, iniciar una nova etapa de redefinició jurídica no es pot fer amb el govern només i amb el suport d'Unió, no es pot fer només amb el govern i el suport del PNB. S'ha de fer amb el màxim consens possible. Ja de per si el que dic redefinir política i jurídicament l'Estat comporta un pacte d'Estat, òbviament que sí. Clar que sí, però no només s'haurà d'afrontar la qüestió catalana, que l'ha d'afrontar, haurà d'afrontar altres consideracions, ja les he dit. Avui no hi ha una separació real de poders entre el legislatiu i l'executiu. Hem de reforçar també, al nostre entendre, en parlarem demà, les majories per designar els membres del Tribunal Constitucional. Hem de parlar com i de quina manera enfoquem el Consell General del Poder Judicial, perquè estem parlant també del Poder Judicial. Hem de veure, com deia abans, si tanquem o no el Senat. Hem de veure quina llei electoral. Són moltes coses de les que hem de parlar. Entre elles, i per nosaltres prioritària, òbviament, la qüestió catalana. Donar resposta a aquesta demanda. Una demanda que vostès saben té un 80% segons les enquestes de gent favorable que respecti el dret a decidir. La llàstima és que s'hagi trencat la unitat que hi havia al voltant d'aquest dret a decidir. No ha estat Unió la que ha trencat aquesta unitat. I la llàstima és que avui a Catalunya no hi hagi transversalment entre la majoria de les forces polítiques un projecte comú. Hi ha una gran divisió política a Catalunya. Tampoc és Unió la que l'ha fomentada.
avui creu possible que finalment hi hagi un acord amb la CUP o no? No tinc capacitat, ho sento, ho he dit i no tinc altra resposta a la que he dit aquests dies passats. No conec la CUP, per tant és una de les parts contractants, per utilitzar el llenguatge d'en Marx, no del Carl, sinó de l'altre, i no reconec la Convergència actual, per tant no em sento en capacitat de fer-li cap pronòstic. El meu olfacte és el que és, però no puc fer cap tipus de pronòstic. És que, fixi's, aquesta mateixa pregunta fa 3 setmanes tenia una resposta, després semblava una altra cosa, n'ha semblat una altra. Agafi les declaracions del món convergent sobre la CUP, passat a ser els salvadors i a fer grans elogis a la CUP, a criticar-los, ara no sé en quin estadi estem, aquest és el problema. És que... Semblava que ahir s'obria una Bueno, petita porta per la m'agrada que digui semblava, però vostè i jo no en tinc ni idea, sembla, i avui sembla una cosa i demà una altra, sembla. El problema real, i l'expressió sembla, és molt encertada per part seva, el problema real és que no sabem on anem, no sabem on es porta el país, perquè una setmana sembla que això pot tenir viabilitat i l'altra sembla que no. Per tant, clar, a viure a base de semblar i semblar coses diferents amb 8 dies de distància és no saber on va el país. I de la responsabilitat de no saber on va el país la tenen aquells que varen guanyar les eleccions. En tot cas, la solució possible serien unes eleccions al mes de març? Sí, hi ha 2 escenaris possibles que no depenen de nosaltres, desgraciadament. O fan el govern amb la CUP o hi ha eleccions anticipades. Tots 2 són dolents, però jo, com que no depèn de mi, no sé quin serà l'escenari real final. Sembla avui un, demà semblarà un altre. No ho sé. Aquest és el greu problema, no saber on va el país. En tot cas, si hi hagués un acord o preacord, li semblaria una discussió que presentessin, per exemple, la jornada de reflexió per poder influir en el vot de cara al moment? Em sembla que la jornada de reflexió s'ha de respectar, i per tant no sé fins i tot jurídicament si això seria prou acceptable en termes per la Junta Electoral, no ho sé, però com que no vull entrar a judicar, primera no ho sé, m'ho hauria d'estudiar. Ara política i estèticament sí que em semblaria sorprenent que ho presentessin el dia de reflexió, no? Atenció, que igual indueix a reflexionar alguns en sentit contrari del que millor pretendrien, per tant no ho sé.